que necessitaria molt de silenci. Ja ho sé que per vosaltres és difícil, però aquesta vegada hem d'aconseguir molt de silenci perquè parlaran a capella i si no, els últims no ens enterarem de res. Ai, no sé què diu, ai, no sé què diu. I al final parla tothom i llavors no se sente. Així que, com que jo us he xivat, el primer grup d'aquesta tarda, el Comandet. Encara no he pujat el voluntari per obrir tancar cortines, però tant que pugi, que si no ja sal no puc. O voleu que explica un acudit mentrestant? Oita, la president. Ojo que ara desapareix, perquè es termina com les cortines. Ara sí, el Comandet. ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando la mamita hace tacatá. Tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, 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 tacatá. Mira cómo dice mi tacatá, que empieza la fiesta, tacatá, la gente bailando en tacatá, todo el mundo gritando, tacatá. Tant que parlàvem quan érem joves. Cantàvem i tot, I ens en recordeu d'aquell vídeo que em va fer cap de colla? Ja deu ser molt, pobre xiquet. El cel sigui. Amén. Ai, la vida. Us en recordeu quan teníem 15 anys? Que joves que érem. I quina temporada. Vam fer el 4 de 8. Que us en recordeu? Són els vídeos del Conrad. I de la torre, que no tira de la torre? Ai, la torre. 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 Tants caps que ens va caure la torre. Ai, la puta torre. Tranquil·la, no hi serà sola allà baix. Segur que t'hi trobes aquells que van tirar els socorristes i s'han cugat a la piscina. Que portàvem rellotge que no es podia mullar, home. Ai. I el noi s'havia de jubilar? Puc dormir massa aquí, Ara que hi penso que ets del comandet, no t'agradava pas dormir. Tanta festa, i n'hi havia que no arribaven a agafar l'autobús. I mira que sortia tard, Ai, encara els recordo amb aquelles ulleres de sol. Pobre comando. El cel sigui. Amén. I amb aquelles del micromando, encara ara les guanyem. Tantes vegades que les havíem pintat i encara ara no s'hi han tornat, I us en recordeu d'aquell del Santi? El cel sigui. Amén. Que ens cantava una cançó que feia... Radicale. Però que n'hi ha un bolet.
fessin pels autocars, gairebé només venien a Guissona. Sort que la temporada 2013 ja van acabar el seu local. Per fi! Era hora! Ja tocava! Aleluia! Noi pensàvem que havies caigut tant de l'àquila. No m'engany! Amb 3 persones amb aquella i mira el vendré, Què és això que portes a les mans? Una flor que m'ha donat la Martina. Ei, que des que estés a m'enculla Constantí, que jo passi a la jardineria. Com pots ben dia? I tot feina va tenir una filanama. Aquesta nit no és la festa del Tarradot a Tàrrega? Sí, noi, us en recordeu el 4 de 6 per sota que hi vam fer aquella temporada? Quina plaça! Verge Santa! No sabia si estava en un 4 de 6 o un 3 de 10. Quina emoció! El repetiria tantes vegades. Que qui repeteix castells, tia Llogues? Ai, sí! Quina actuació més llarga! 3 de 7, 3 de 7, 3 de 7. Ai! Recordo la diada 2012 com si hagués sigut la setmana passada. Encara recordo aquells 2 pilars de 4. Encara recordo el 3 de 7 per sota. Encara recordo el 5 de 7. Encara recordo la torre de 7. Encara recordo els 2 pilars de 5. Encara recordo el castell de dones. Encara recordo la festa. Encara ho recordo tot. Molt bé. El temps passa, però les coses bones no s'obliden, perquè els millors somnis són aquells que es compleixen al costat de la gent que estimes. Gràcies per aquesta temporada.